S'acosta Sant Jordi, l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries ja té tancada la programació d'una setmana cultural farcida d'activitats. Seran 10 dies en què les entitats, escoles, la residència Turull i Duran, la biblioteca o la farinera organitzaran tota mena de propostes relacionades amb la festa del llibre i la rosa. Sant Jordi Tocassi, tenim una setmana plena d'activitats perquè comencem el divendres dia 19 i s'acaba el dissabte 27 d'abril. Per tant, vull dir, serà una setmana intensa amb moltes activitats. Evidentment, doncs, el 23, el dia Sant Jordi, hi haurà igualment, com és tradició, tot el tema de les parades en el municipi. I la resta de dies, doncs, hi haurà diferents activitats, no? Des de l'exposició que organitzen les escoles, diverses presentacions de llibres d'autors locals, que se n'estrenen justament ara alguns amb algun llibre que fa poc que l'han tret a la venda. I llavors, com a novetat, tenim una bicicletada de contes, val? Que realitza, doncs, bueno, organitzarà en aquest cas el Xots, i és una bicicletada que tothom hi pot anar-hi i es faran diverses parades per a diferents punts del municipi on explicaran un conte diferent en cada punt. I llavors, per acabar, doncs, el dissabte 27 tindrem el tradicional, bueno, la tradicional llegenda de Sant Jordi, no?, que Desperta Ferro cada any ens ofereix. Enguany Sant Jordi s'escau en un dimarts i les parades de roses i llibres tornaran a la plaça dels Homes per donar caliu al centre històric. Les parades de roses i llibres, com ja és últimament la tònica de cada any, excepte si tenim pluges i aquestes coses que hem de fer un pla B, estaran ubicades, doncs, a la plaça dels Homes. Tenim una gran afluència de participació d'entitats, que tothom, bueno, estem molt contents que la gent es vulgui involucrar i vulgui fer coses, perquè així és una manera de també d'oferir més activitats, més diverses, i alhora, doncs, donar una vida en un municipi, no?, que creiem que ja que tenim un municipi actiu, doncs, que realment el casc antic i el nucli antic, doncs, estigui viu sempre. Un any més, el cartell de Sant Jordi ha estat dissenyat per escolars del municipi.